El 24 de gener de 1939, tres persones van morir a les Franqueses del Vallès com a conseqüència d'un bombardeig. Per recordar aquest fet tràgic de la Guerra Civil, el municipi ha fet un acte de memòria. L'historiador Joan Garriga ha recordat el drama de la guerra i de l'exili, a més dels fets tràgics del bombardeig. Un bombardeig que va ser ocasionat per la Legió Còndor, Alemanya, una vintena d'avions que van bombardejar el dia 23 de gener, la matinada o el canvi d'hora del 24, tres persones, insisteixo, però que junt al drama d'uns 39 persones més que van morir a les Franqueses durant la Guerra Civil representen un còmput molt dissortat. L'historiador ha reivindicat actes com aquest que serveixen per fer una mirada al passat i treballar una memòria que durant el franquisme ha estat tergiversada. L'espectacle Llunyania de la Coral Polifònica de Granollers ha posat la música a aquest acte de record. Bé, en bones paraules, semblava com si la Guerra Civil a les Franqueses estigués una mica oblidada, que només hi haguessin hagut bombardejos a tota la comarca menys a les Franqueses, i veritablement a les Franqueses també va passar, també hi van haver-hi bombardejos i també hi van haver-hi tres víctimes mortals. Per tant, ja tocava que les institucions almenys ens en recordéssim d'aquests fets, més que res per refrescar la memòria i perquè això no torni a passar. El concert ha inclòs un recull de peces originals per a cor dels músics catalans no exiliats més destacats durant la postguerra.